hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. El cap de setmana va tenir lloc la 17a Festa de l'Esport Aldeà, celebrada a l'espai de premsa de l'Ajuntament de l'Aldea. Una gala en la que Andrea Silva es va emportar el guardó a la millor esportista individual femenina 2021 en la modalitat de patinatge artístic. Cal recordar que Andrea va ser sotscampiona del món i va ocupar el tercer lloc a l'europeu. També va destacar que Martí Cervellera va guanyar el premi a millor esportista individual masculí del 2021 en la modalitat de taekwondo. Martí va guanyar l'or al Campionat de Catalunya. Igualment, va ser premiat el grup Show Petit del Club Patí l'Aldea com a millor equip o grup esportiu del 2021 en la modalitat de patinatge artístic. El Show Petit va ser quart al Mundial i va guanyar l'europeu, l'estatal i el català. Josep Franc, regidor d'Acció Esportiva de l'Ajuntament de l'Aldea, parla de la festa. Ens trobem a la 17a gala de la Festa de l'Esport Aldeà, una gala que té com a objectiu doncs, premiar tots els èxits esportius aconseguits pels esportistes que practiquen l'esport aquí al nostre poble, perquè creiem que és important, no?, que aquests mèrits esportius que s'aconseguissin doncs, siguin reconeguts i davant de tanta gent a una gala, doncs, creiem que s'ho mereixen. No ens cansem de dir que l'Aldea, tot i ser un poble petit, tenim un nivell esportiu elevadíssim i això no és una cosa que s'aconsegueix d'avui per a demà, sinó que aquí hi ha un treball de molts anys, hi ha gent molt compromesa dins de les juntes directives i els cossos tècnics que treballen dia a dia, que treballen sempre des de l'altruisme i sense esperar res a canvi perquè els joves esportistes puguin aconseguir aquests èxits. Durant el transcurs de la gala també es van atorgar altres premis per posar en valor el gran esforç de tot el teixit esportiu aldeà.